Benvinguts a bord de l'Osirgador. El país és viure plenament al territori, al nostre territori. Qui vingui a disfrutar de la nostra activitat trobarà que fem un creuer d'hora i mitja de recorregut de la ciutat de Tortosa amb un vermut a bord, disfrutant del paisatge, del bosc de ribera, de les aus aquàtiques, de l'explicació del guia. És una activitat molt familiar que la gent que gaudeix d'allò més. En aquesta experiència avui hem embarcat en aquest llaüt, que es diu el Sirgador, i hem fet un recorregut al llarg del riu Ebre, que et dona una perspectiva del territori diferent a la que estem acostumats, molt interessant. Hem fet una volta per aquí al riu, ens ha agradat molt. El Jordi ens ha fet una explicació de tot el voltant primer de Tortosa. Hem vist la catedral, hem vist el castell i hem estat perfectament bé perquè a més teníem el Sirgador per nosaltres amb aquest vermutillo, és molt agradable.